setmana hem après tècniques de supervivència observant la conducta dels ossos. Atenció, campistes! És l'hora de la prova final d'habilitat! Els llançaments fètics! El guanyador es convertirà en l'ultraguanyador de tots els temps! No has exagerat un poc amb el teu joc inventat? Només llancem les tapadores als poals de fem. Sí, pot ser, però eixirem al llibre dels rècords com els primers llançadors fètics! Oh, ha faltat ben poc! Pobre Squirt, es mereix la pudor de la derrota! Els peus se'n fan bona olor! Ha! Oh, he fallat! Donaré una lliçó a la brutícia. Estos fracassats moriran d'enveja quan els ensenyi el meu nou artefacte extraordinari. Feu una reverència al rei dels llançadors fètics. Hola, fracassats. Comenceu a morir-vos d'enveja perquè... Oh, tros de soca! Batsquat ha desviat la meua tirada. Ja ho veig, has aconseguit ficar tot el fem en el contenidor. Ho lamento, Batsquat, però si et fa sentir millor, el teu perol acaba de fer història. De veres? Diria que la teua tapadora del fem ja és història, fracassat. Eh? Torna-me-la! Oh, ja s'han enganxat de nou. Te toca. Sí! De què anava este joc? És igual, és divertir llançar les tapadores. No la vols? Busca-la, mag fracassat. Em quedaria a xerrar, però els llançaments em reclamen. Com si és d'ací? Encara sort que vaig sempre ben preparat. El meu IUF. Ho dubte, però què és això? T'ho diré. És un ultrafantàstic aparell multifuncional amb navegador GPS. Adéu, m'ha perdut. Oh, no ha funcionat. Ah! Afortunadament, un expert m'ha ensenyat supervivència. Entesos, campistes, no em feu gens de cas. En això tampoc. Teniu-ho ben present. No feu el que jo faig. Ja, oblida el teu navegador. El meu cervell ens guiarà. Magmarinat, t'has perdut. No tens menjar. No tens refugi. Estàs envoltat per animals salvatges i perillosos, devoradors de campistes. Que els agrada la carn humana. No patisques. A l'hora de sopar en casa. Si no se'ns mengen abans. Ja hi arribé. No. Ja hi arribé. No. Ja hi arribé. No. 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 Què em dius ara? Encara no. Per què no li ho preguntes al teu aparell? Ho he fet. GPS inactiu. Auxili! Ajuda! Aguanta, Batsquat! Però som considerant la medalla d'heroi. Mare! Mare, salva'm! Mare! Estic intentant de salvar-te! Estigues quiet! No em persigues! És l'última vegada que et salve la vida, McGee. Au! Deixa ja de plaurar-me a pessecs! No t'he fet res, McGee. Au! Eres molt vengatiu, fracassat. Au! Para de pessigar-me! Para de fer-ho tu! No ho facis més! Ni tu tampoc! Jo no sóc! Espera, si no ho has fet, ni jo tampoc. Cranc de riu! Llévame'l, llévame'l! Jo... Bravo, ara m'ha entrat fam. Sopa de cranc? Que riu primer, plora darrere. No, gràcies. Empaparia i se peix amb creïlles. El meu aparell va equipat amb una canya de pescar. Què et pareix? Ridícul, com sempre. Contempla un pescador experimentat. Sí! És un dels grossos. Espera, t'ajude. Juga un poc amb ell. Un peix gat! Un peix gat piranya! No em cauen bé ni els peixos ni els gats. Ai!
Tinc fam, tinc fred i estic... M'estàs tornant boig! De veres, una rabiola? Eres molt infantil, tres de saca. Vinga, au. Espera un segon. El meu aparell té l'aplicació de tarxa. Observa. Hòstia, si alguna vegada em perd dins la banyera, ja sé a qui cridar. Ah, fantàstic! S'ha posat a nevar. Sort que duc la tapadora. Quina pudor que fa la neu. Pot ser que no siga neu. No puc més, em muir de fam. Jo també. Ara em menjaria... Una hamburguesa enorme amb guarnició! Desaborit. Nachos! A caramoll! Sí! S'han fet malbé, ja? Fixa't! Unes postres amb crema batuda! Espera un segon. És crema de veritat? Dóna-me'l! No, és meu! No ho intentes, McGee. No et menjaràs tota la crema batuda. Això et pararà els peus, ex-amic traïdor. Batsquat, mira darrere de tu. Groselles! Groselles? Menjar de veritat? Jo què? No te les menges totes! McGee, mantén el teu cul pelut lluny de mi. Un moment. Hola. No t'importarà gens que collim un grapat de groselles o totes? Os, dents, urpes, anem de mal en pitjor. Quin trastó! No et quedes lligat al pal, fes alguna cosa! Això intenta! Gràcies, cara peluda! Tot és culpa teua, McGee! Ignora el perquè, però tu tens la culpa! Au, anem! Deixa de jugar amb totes les branques que trobes pel camí. Continuem. No, para! Per descomptat, una cascada descomunal no em sorprèn gens. Recula-os, rabiós! A qui se li acudís protegir-se darrere una tapadora? Confia en tu, tapadora! Demostra-li qui mana! Crec que ja ho sap. Activaré el repel·lent d'ossos. Ho aconseguiràs, McGee! Se m'han acabat les bombolles! Gran final de la competició de llançaments fètics! Un xiquet contra un os enorme! Sóc el seu aperitiu! Compra't el que vulguis, una pila de groselles. Un llançament perfecte. Sí, l'has vist? Estava ocupat plantant cara a l'os gegant. I ara què? Proposa fugir costera avall. Em nega enredo a fer això. Ni parlar-ne. No. M'ho he pensat millor. Tirem-nos per la cascada. Sí. McGee, s'acosta el nostre final. Almenys ho hem intentat, amb totes les forces. Sempre m'havia imaginat que si algun dia em morira de fam en una platja llunyana, ho faria al teu costat. Que bonic, et vull, tio. Jo també et vull. Amics per sempre. Amics per sempre. McGee! És el teu torn! Vaja, creia que havíeu desaparegut per sempre. Per tant... Però com... És igual. O sigui, mantindrem en secret les últimes frases. I l'incident amb aquells pardalots en la neu. Tracte fet. Adéu, McMarinot. Adéu, tio estirat. Jo no vos aconsello fer això.
L'espia que m'espiava. Hola, mare. M'encantaria contar-te el millor viatge a la neu de la meua vida, però és informació classificada. D'acord, campistes. Preparats per a fer art amb macarrons? Macarrons artístics! Macarrons artístics! Macarrons artístics! Sí! Visca! Hem elevat la pasta a un nivell superior. Vinga, Magui! Anima't un poc! Estan boníssims! Això em reconforta. Projecte de treball de manualitats, prepara't a lluitar! Armand, el gerro està sonant! Quin gerro? No n'hi veig cap. Te l'has dit que no em cridaves. No, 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 no. No he pensat de tornar. S'han equivocat. No s'ha equivocat ningú. No vos penseu que és un telèfon secret? Voleu jugar a un joc? Juguem a ser un espia? No! Millor a una altra cosa. Espia, espia, amb els meus ullets. És molt cruixent i sembla un macarronit. Macarrons? Sí! Com ho has endevinat tan ràpid? Espera, em pots llegir la ment? En què estic pensant? Macarrons? Em toca! Espia, espia, amb els meus ullets. Una coseta que és... una cabanya d'esquí! Una cabanya d'esquí! Ostres, puc llegir els teus pensaments? No l'heu vista? Què no hem vist? Res, res. Per favor, volem esquiar. Per descomptat que no. Sóc un desastre d'esquiador. Aquelles fotos demostren el contrari. Qui vol fer macramé? Més tard. Volem esquiar. Molt bé, molt bé. Vos duré a esquiar. Sí! Una vegada i prou. És segur. Sí, esquiem! Buscaré els esquís. Recordeu, una vegada i ens n'anem. I no toqueu absolutament res. Ah, em pensava que este lloc seria més sorprenent. No t'ofengues, Jack. Una cabanya d'esquí espectacular! Qui té ganes d'esquiar quan podem gaudir d'estos luxes? Armand, no ens havia parlat mai d'este lloc. És sospitós. Trucades telefòniques secretes, una cabanya secreta, tot apunta en la mateixa direcció. Armand és un espia. Sí, home. Agility Zero Peus Grans. Habilitats. Tango, peus grans fuc, conjunts florals, llicència per a emocionar. Brutal! Armand és un espia! Ho veieu? Em juga el coll que hi ha camuflats molts accessoris d'espies. M'equivocava. D'això res! És un lloc fantàstic! Triple Zero Peus Grans ha entrat de nou en acció, per poc de temps. Molt bé, campistes, vos he avisat una sola vegada i... Armand, on és la festa? Però què heu fet? Quina part del no toqueu res no ho he entès? Veu reconeguda, missió acceptada. Benvingut de nou, Triple Zero Peus Grans. Eres un espia! Un espia retirat. Però desitgen que torni per a una última missió. Un vestit amb classe, peus grans! Què? És el meu uniforme. Vinga, anem-nos-en. Ràpid, campistes! Molt bé, Triple Zero, peus grans! Per favor, no em digues això. Eres un espia? Esta missió serà un martiri, segur. Tens calçotets antibales? Només un parell. Els pingüins ninja! Hola, pingüinets! Només eres capaç d'això? Mantill-los a ratlla, amb arts marcials! Xavals, recordeu sempre de fer estiraments abans d'un combat ninja! Agent MacGW, entra en acció! Estic en forma. A la cabanya! És segur. No tenim perill. Estàs molt equivocat. Abomina la fur. Salutacions, Triple Zero Peus Grans. Ens trobem de nou. Exacte, per última vegada. Una altra vegada. Per fi. Ui. Una altra vegada. El maletí. Tu i els teus tòfols sense pèl m'heu ajudat a localitzar-lo. Sí, el guardava en un lloc segur fins que han ficat la pata. Armand, una més i prou, per favor. Armand, porta'ns a esquiar, Armand.
Deixa en pau els campistes, Lafour. No en saben res. Fetski, el maletí! Quin pingüinet més bonic! Abomina, no em deixes cap altra opció. Que posar-me a ballar. Serrar el teu últim ball. Agafa'm! Es pot saber què hi ha dins? Una cosa perillosa que interessa molt a Bàmina! Per sort per a tu, perill és el meu segon nap. Ei! Agafa'l! Allà vaig! El tinc! Armand, et bomba! Lafour, tens dos peus esquerres. En necessito només un per a derrotar-te. Molt bé, i és més! Aficionada! Llàstima que un ballarí excel·lent siga un espia amb tan poca traça, 000. És el moment que els teus amics patètics i tu sigueu víctimes de la meva discoteca. Infernal! Ha arribat l'hora de divertir-nos. Gerard! No resulta gens divertit! Ser espia? M'encisa! No, campistes. Ser espia no es redueix a tindre accessoris d'espies i vestits amb classe. Fora del meu camí! Vas ben equipat! Pugeu els meus esquís a propulsió desplegables! Pingüins ninja, les 6 en punt! Engoliu petrol i dimonier xavaletes! Oh, quina porqueria! No tens escapatòria! Em veus ara? Ara ja no em pots veure! No sé on he deixat el ventilador! Oh! Oh! I els accessoris d'espia! Jo me'n faig càrrec! Oh! Gràcies, Magui! No seu mal! Ara hem de derrotar a Bòmina a la Fur! 000 peus grans! Ah, si he de perdre, almenys perdré amb estil! Comença el ball de l'esquí! Torna'm el meu maletí, Lafour! Sí! Oh, no me'ls puc llevar de damunt! Fesqui, a l'atac! Ah, Fesqui està fora de combat! Abomina, et mantindràs a distància, però no t'escaparàs! Sóc una caixa de ritmes! 000 peus grans! Si jo caic, tu cauràs amb mi! Aparta't, Magui! Deixa-ho en les mans de 000! Ara ho veuràs! Para! No, tu primer! Tu primer! Armand! No! No! Almenys ha aconseguit realitzar la seva última missió! A 000 encara li queda molt de temps per davant! Sí! Llàstima! Abomina no ha tingut la mateixa sort! Entesos, Armand, em pica la curiositat. Què conté el maletí? Està buit? Exacte. Era només un truc per a fer eixir Abomina del seu amagatall i acabar amb el seu regnat de terror. Missió complida. Este objecte s'autodestruirà en un segon. Ho sabia. Enhorabant al meu jove equip d'espies. Sí, ha sigut un èxit. Sí, molt ben dit. Oh, no oblidarem mai la nostra primera missió d'espies. Clar que ho fareu. Armand, què mires? No res, res de res.
Disculpeu, el dinar estava molt picant. Bé, qui necessita més macarrons? L'agent 000 es retira oficialment de moment.